Hola! En aquest vídeo farem una xicoteta introducció a què són les propietats textuals i explicarem una mica en què consisteix cadascuna d'aquestes. Primer, cal que entenguem que el text és una unitat màxima de comunicació que està formada per un conjunt d'enunciats relacionats entre si i relacionats també amb el context en què es produeixen. Atenent al que coneixem com a lingüística textual, una disciplina científica apareguda als anys 70, no hem d'entendre l'anàlisi de la gramàtica com a l'anàlisi de les paraules o d'unitats menors, sinó que hem d'assolir el text com a aquesta unitat màxima de comunicació. Cal tindre en compte que amb la paraula text no ens referim només a produccions escrites, ja que poden ser escrites o orals, ni tampoc a un conjunt llarg de paraules. Un text pot ser una única paraula, una oració o fins i tot un llibre sencer. En un text, les unitats inferiors, oracions i sintagmes, no es combinen aleatòriament, sinó que ho fan d'una manera ordenada, atenent tres propietats bàsiques: l'adequació, la coherència i la cohesió. Vegem-les una per una. L'adequació és la propietat que s'encarrega que el text s'adapti correctament al context en què té lloc. La coherència és la propietat referida a la selecció i l'organització de la informació, és a dir, el tema i l'estructura del text. I la cohesió és la propietat que permet relacionar entre si diverses unitats que componen el text, oracions i paràgrafs.